Bon vespre a tothom. Quina il·lusió estar aquí. Jo no surto al programa, sóc l'artista sorpresa. És broma. Sóc la Jéssica Pérez i Casas, tinc 35 anys i sóc actriu, sóc presentadora, professora de teatre i mestra. I des de fa pocs mesos sóc mare. Això fins aquí és normal. El que és excepcional és que vaig ser mare en plena pandèmia, en confinament i en estat d'alarma. I avui els companys del festival Nosaltres m'han demanat que introduís el dia d'avui explicant-vos una mica el meu testimoni, perquè cada dia hi haurà testimonis de coses excepcionals que han passat en aquesta pandèmia. Així doncs, aquesta és la meva petita història. El 25 de març en Roger va néixer, el meu fill. Va ser un dia excepcional. És el dia que va néixer l'Elton John, també, o l'Aretha Franklin. Per tant, ja prometia que seria un dia especial. També era el Dia Internacional del Gofre, que jo no ho sabia, m'ho van explicar. I doncs, uns dies abans, el dia 13, entre el dia 13 i el dia 14, el Rubén i jo érem a l'hospital fent un dels últims monitors i vam escoltar per la ràdio que tancaven les escoles. I en aquell moment vam tenir molta por. Vam tenir molta por perquè no sabíem què representaria per nosaltres ni pel nostre fill aquest fet. Però bé, vam intentar centrar-nos en el nostre fill, en el que havia de venir, i no sé si vosaltres ho vau fer, però intentàvem dosificar molt les notícies. Les obríem un cop al dia i prou. Aleshores, doncs bé, va arribar el dia 25 i vam anar doncs de part i hi havia una calma tensa a l'hospital, sabeu? Hi havia uns professionals increïbles que volien que estiguessin bé, però és normal, estaven molt cansats i era normal aquesta calma tensa que notàvem. De tota manera, hi havia persones increïbles, no?, a l'hospital. Recordo molt l'anestesista, que m'havia de posar l'epidural, que va venir i em va dir, ara et punxaré, i em va punxar. I no em va fer gens de mal. Jo, clar, jo esperava que l'epidural em faria molt de mal i, escolta, fantàstic. I jo li vaig dir, ostres, no m'has fet mal, és fantàstic, no?, saps punxar molt bé. I em diu, sí, he vist unos youtubers, hay un vídeo en YouTube de cómo poner la epidural sin dolor. I a mi, mira, vosaltres heu rigut, a mi també em va fer gràcia. I aquell comentari era tonto, però realment a mi em va relaxar molt. I al cap d'unes hores, doncs, naixia el Roger. I era el moment més emocionant de la meva vida. Quan les mares que sou aquí ho sabreu, et posen el teu fill a sobre, te n'oblides de tot, no? Jo no, ni me'n recordava que estàvem en pandèmia. Va ser increïble. M'emociono de pensar-ho en aquell moment. Jo no vaig parir amb mascareta, vaig poder tenir el Rubén, el meu marit, al costat meu tota l'estona, però sé que hi ha companyes que setmanes més tard doncs, han parit amb mascareta, molt, molt d'ofec, no? I per tant això s'ha de posar en rellevància. Durant el confinament, és a dir, abans de parir, jo em vaig barallar moltes vegades amb el meu home, ho he de dir així públicament, perquè jo li deia que no volia ningú a l'hospital, no? Que no volia visites. I mireu, una pandèmia, què us sembla? Sabeu o no? Perquè clar, jo no volia els meus sogres allà, no volia ningú. I mireu, doncs, a vegades vigileu amb el que desitgeu, no? Al principi va anar molt bé estar sols, però és veritat que al cap d'uns dies vam trobar a faltar molt tenir gent al voltant, no? Suposo que això ens va passar una mica a tots, que hi havia molta videoconferència, molts zooms, molts meets, no? Però trobàvem a faltar el contacte amb la nostra família, sobretot, i amb els nostres amics. Però bé, és el que hi havia. Vam trobar a faltar molt doncs poder anar a un grup de lactància, tot era online, no?, aquesta fredor. Però bueno, ho vam fer. I jo les mares que han de parir, que n'hi ha algunes per aquí, els hi diria doncs que facin molta tribu, no?, que al final l'important de ser mare, no?, també és estar envoltada de dones que estan passant pel mateix que tu. A mi m'agradaria avui agrair públicament a una dona que a mi m'ha ajudat moltíssim durant el confinament,
que m'ha guiat, que és una mare de tres nens fantàstics, que és la Maria Medina, i m'agradaria molt que l'aplaudíssiu, perquè és un tros de mare i és una valenta. Gràcies, Maria. I bé, jo penso que per acabar voldria donar un missatge esperançador, no? Un missatge esperançador com a societat, perquè som aquí fent cultura, això ja és un èxit, malgrat tot. I també agrair a la meva parella, el Rubén Bes, que és l'home de la meva vida. També vull un aplaudiment per ell, perquè l'estimo tant, que tu mereixes tot, amor meu. Que ho hem fet, que el Roger està aquí, està sa, i està fantàstic, i malgrat tot, malgrat totes les pors, malgrat totes les adversitats, ho hem fet perquè l'amor, al final, vens, no? I aquí estem. I bé, me'n vaig amb un poema de Miquel Martí i Pol, perquè el Roger va néixer al març, i hi ha un poema d'ell que es diu Març, i esperem que el març que ve estiguem molt millor. Diu així: pel març estrenem la primavera que la sang altera. Serà el moment de veure com arreu s'imposa el verd a qualsevol conreu. Com l'aire és més clar i més lluminós, porta el perfum de les primeres flors. Com tornen els ocells que van fugir per passar l'hivern molt lluny d'aquí. Com tota cosa a poc reviu i ja anuncia l'esclat de l'estiu. I com sense saber ben bé per què, amb qualsevol fotesa fem el ple. És el prodigi del temps renovat que se'ns emporta amb el seu dolç embat. Pel març la primavera estrenarem i amb calma i bon humor la gaudirem. Moltes gràcies. Bé, doncs, bona tarda, bon vespre. A mi em toca donar-vos una mica la benvinguda com a president d'Òmnium Maresme, i també en nom de totes les altres entitats, de la llarga llista d'entitats i empreses també que col·laboren o que patrocinen i donen suport a aquest festival a nosaltres. Només donar-vos la benvinguda. Us deixo ara també amb la Cristina Madrid i l'Eloi Aymerich, directors del festival, i només vull acabar fent aquell crit que fa el meu company en Jordi Cujart, injustament empresonat encara, que la cultura ho inundi tot. Bé, bona tarda a tots i totes. És increïble tornar, o sigui, poder ser aquí, poder veure'ns, mirar-nos als ulls sense pantalles. Agrair-vos profundament que hi sigueu aquí, perquè nosaltres ja podríem anar muntant tinglados, que si la gent no vingués no tindria gaire sentit. Així que moltes gràcies a totes per ser-hi, per creure en aquest retrobament, i benvingudes, esperem que gaudiu del vespre. Donar-vos les gràcies. Ho ha dit en Carles, això és un projecte col·lectiu, i és col·lectiu perquè hi tenim una vintena d'entitats, associacions, cooperatives culturals, que està cadascuna posant el seu granet de sorra. També hi ha un seguit de patrocinadors que, tal com estan les coses, han decidit també fer una proposta ferma pel festival i han apostat per la cultura i la ciutat, i com a codirectora sempre els estem citant, perquè ens sembla que és imprescindible també. Són Assolim Alimentària, Assegurances Feliu, Aliança Mataró, Cap Gros, El Periódico, Germans Oms i Finques Pous. Moltíssimes gràcies als patrocinadors que avui també ens acompanyeu i que feu també possible aquest festival. Nosaltres no volem allargar-nos massa, volíem explicar una mica el per què, no? Per què aquesta idea. Nosaltres formem part de CLAC. CLAC és una productora audiovisual de Mataró que ens encanta explicar històries, siguin en el format que siguin, i ens venia molt de gust explicar
una altra història, no? que pues, avui dia és la que ens ha tocat viure. Ens vam... La idea del festival nosaltres va sortir en ple confinament, fent videotrucades, i ens venia molt al cap el que és el nostre subtítol, o el nostre claim, no? Que és Comunitat, Renaixement, Resistència, i creiem que és això el que volem i el que totes estem aquí per viure, aquesta retrobada, aquest tornar a renéixer, aquesta resistència cultural i a fer comunitat, no? Per això el festival es diu Nosaltres, perquè volem parlar en primera persona del plural, i això ens implica a totes nosaltres, també les que hi sou assegudes. I ja per acabar, dir-vos que nosaltres entenem la cultura com un acte de militància. Volem fer servir la cultura per curar-nos, perquè això que ens està passant i ens ha passat és molt fort, i ho hem de dir i no tenir por. També entenem que aquest és un festival que volem que arribi per quedar-se. Es quedarà si totes vosaltres enteneu que heu de fer el boca a orella, heu de dir la gent, que ningú es quedi a fora, per això hem fet aquesta política de preus, per això volem ser creïbles, perquè volem ser transparents i publicar els números al final, i també perquè hi ha un 5% dels beneficis del festival que van destinats al Fons Solidari i Nosaltres, que és per una entitat que es dediqui expressament a les necessitats socials dels mataronins i mataronines més desafavorits. I ja per acabar, també volem reivindicar que la política és imprescindible. Aquest és un festival polític que reclama el comú, reclama la cultura, reclama la cultura a quilòmetre zero i reclama sobretot el no tenir por de trobar-nos. Hi ha gent que té ganes que ens quedem a casa, espantats, sols, i de totes les coses realment importants només en sortim si fem pinya i estem junts i juntes. Moltíssimes gràcies, ens veiem a Can Marchal o al pati de l'escola Rocafonda o als jardins de l'Escorxador. Cada dijous fins al 27 d'agost podreu venir aquí. Torneu a venir, si us plau, torneu a venir, perquè us necessitem com l'aigua a la terra. Moltíssimes gràcies i molt bona nit, ens veiem amb nosaltres. Fins aviat. Bon vespre. La gent del festival Nosaltres ens va trucar un dia del confinament per dir-nos que farien un festival cultural a Mataró aquest estiu i que sí, volia participar com a actriu. Jo els vaig dir que sí i em van donar tota llibertat per fer el que volgués. Avui és la primera vegada que tornem a pujar dalt de l'escenari després d'aquesta llarga pausa, i volíem que fos especial per vosaltres i per nosaltres. El teatre és un art efímer que només és possible en present, en directe, i aquesta lectura d'avui, aquest acte teatral que farem en Marc i jo avui aquí, serà més efímer que mai, perquè serà per vosaltres, pels valents que ens hem trobat avui aquí, malgrat tot, perquè creiem en la cultura. Teníem ganes de teatre, de llegir teatre, de llegir gent que parlés del teatre i sense pretensió de donar respostes. I ens van lluernar per començar un article del dramaturg Davide Carnevali que deia això. El teatre, al contrari del que molta gent es pensa, no consisteix a estar-se mirant i escoltant uns actors que parlen i es mouen sobre l'escenari. El teatre és fonamentalment la manifestació física d'alguna cosa que té lloc davant d'un públic d'individus de carn i ossos, a pesar del llenguatge i a pesar de la mirada. Aquesta experiència, que és una mena de realitat potenciada, permet a l'espectador intuir que al nostre voltant hi ha molt més que allò que veiem i escoltem. Quelcom que sovint s'escapa de la nostra mirada i de les nostres orelles, justament perquè les imatges i les paraules l'amaguen. El teatre ens diu que la realitat no és allò que ens fa veure o sentir. La realitat és el que l'espectador, en tot moment, sent
i crea amb la seva imaginació. I és potser davant les grans pandèmies que l'home pateix com mai una crisi en la crisi. La impossibilitat d'exercir la seva pròpia humanitat, que es realitzava en la proximitat, en l'anul·lació de la distància entre ésser humà i ésser humà. M'agradaria dir-vos que aquesta anul·lació de la distància és justament el que distingeix el teatre de qualsevol altra forma d'art. Perquè el teatre és presència física de diversos cossos en un mateix espai. El cos de l'actor i els del públic. Durant aquests mesos que hem estat tancats, hem tingut temps per pensar molt. Eduardo de Filippo, a l'art de la comèdia, fa un dels més brillants homenatges que s'han fet mai a l'art del teatre i planteja un debat encara vigent sobre la funció de les arts escèniques a la nostra societat. Perquè quin sentit té el teatre? Així que vostè està al davant d'una companyia d'actors. Ah, una companyia no, són quatre gats. Tot el grup està format per 8 persones. Un conjunt petit, no? Sí. Actueu al municipal, oi? No el conec, però hòstia, m'han dit que és maco. Hi va gent, o què? Ahir al vespre no vam poder actuar per falta de públic. Ah, la crisi del teatre és espantosa, a tot arreu. Quin és el repertori? El Mestre de les Forges, les dues orfanetes, Hamlet, aquesta és obligada, el Forneret de Venècia, Romeu i Julieta... Va, els de sempre, no? Sí, però el meu grup treballa per un públic senzill. Jornalers, pagesos, criades, botiguers... Al poble li agrada aquesta mena de repertori. A la carpa que se'ns va cremar, sempre ho exauríem tot. 100 lires la cadira i 50 dret. Hòstia, el municipal... Heu apujat el preu? No, excel·lència, mateix preu. Però el nostre públic té vergonya d'entrar als teatres dels senyors. Els senyors es queden a casa perquè aquest repertori no el volen i els teatres estan buits. Jo segueixo aquesta polèmica sobre la crisi del teatre, no? Tots els diaris en parlen. Però jo penso que els motius són uns altres. El públic està desorientat cada cop més a conseqüència de la ruptura dels marges de la cultura i la subversió dels valors morals que la guerra ens ha portat. El veritable autor teatral ja no existeix. La tesi, el missatge, no? la denúncia... Què té a veure tot això amb un espectacle teatral? Sí, l'espectador va al teatre per divertir-se. No, per treure's de sobre les preocupacions de caràcter privat i professional. No per neguitejar-se en un mar de símbols, no? i alegories que finalment només t'ofereixen una solució ambigua, no? de la cosa fosca que hi ha al centre de l'argument. És a dir, es comprèn que la gent no baixi al teatre. Jo primer. Quan tinc mitjoreta, m'assec davant del televisor. És que ja no hi ha qui escrigui per al teatre, no és així? El meu problema davant dels del teatre és molt senzill. El discurs seria llarg i no vull fer-li perdre el temps. No. El discurs m'interessa. Sap que de jove jo també vaig actuar? Sí. Sí, tenia una gran disposició per l'art. Sí. Però després, el meu avi, magistrat. El meu pare, prefecte. El teatre, adeu-siau. Actuava... Bravo. Com aficionats, entén, no? Els amics em deien que jo era bo, en el registre dramàtic. Després tot es va esvair, com un somni. Millor així, excel·lència. La carrera d'un actor sempre és aleatòria. Bé, sí. Va, anys enrere l'actor era realment el marginat que afrontava la precarietat del seu treball i que era considerat per la societat un malfactor. Però avui, els actors guanyen el que volen. Espectacles subvencionats, premis, ajudes... Hi ha un ministeri fet expressament. L'Estat ha garantit de llarg la dignitat de l'actor. Des d'un cert punt de vista, sí, però jo sóc fill d'un art popular, d'excel·lència, i estic davant d'un grup de còmics format per la meva família, tots fills del mateix art popular que jo. De còmics venim i còmics som nosaltres mateixos. Els problemes dels autors teatrals o dels actors, cregui'm, excel·lència, em toquen molt de rebot. Ah, doncs doni'm el seu punt de vista, va. Es tracta d'un raonament escabrós, complicat, no em faci parlar. No? I per què? Parli, lliurement. Segons vostè, l'Estat no s'ocupa prou dels actors? No, excel·lència, no dic això. Afirmo només que el teatre es debat en un clima d'absoluta confusió, que determina en el públic una tal desorientació que després s'interpreta, no sabem si amb bona o mala fe, com a crisi teatral. Què hi tenen a veure, la bona i mala fe? Quin interès tindria en posar en crisi el teatre? El teatre en crisi no ofereix res a ningú. La confusió, sí.
Parli clar, quina mena de confusió és aquesta a la qual es refereix? Jo no he dit que la confusió hagi estat creada per Sotano o per Mangano per girar-la després en benefici propi. He dit que la veritable crisi teatral no aporta res a ningú, mentre que la confusió feta passar per crisi teatral es converteix en accions de borsa en mans dels confusionaris. Clar, clar, sí. El govern fa el que pot per millorar la sort del teatre, però els homes responsables a qui se'ls ha encarregat de fer-ho sempre s'han aturat als marges del problema, mai no s'hi han confrontat fins l'arrel. Les coses a mig fer mai han donat bons resultats. Però, un moment, es pot saber quin és el seu punt de vista sobre la situació del teatre? Excel·lència, sobre les fustes de l'escenari vaig donar els primers passos, vaig dir les primeres paraules, vaig afrontar els primers paperets i vaig concebre, finalment, la primera incertesa, el primer dubte sobre allò que hauria de ser el meu futur. Tothom passa per les mateixes incerteses davant l'inici de la seva carrera, no? Als 17-18 anys ja interpretava el paper d'Osval Espectres. El públic aprovava amb llarguíssims aplaudiments. M'havia acceptat com a actor. Jo em deia, faig d'actor, faré d'actor. Però l'home que fa d'actor desenvolupa una activitat útil per al seu país o no? Quins pensaments? Uns pensaments d'excel·lència que anaven lligats a un fet que em succeïa a mi mateix quan tenia 6 anys. Ah, interessant. El meu avi, ell també actor, avi per part de mare, va comprar un sil·labari per ensenyar-me a llegir. Sil·labari ma, a, e, i, o, u, i anàvem fent. Una pàgina d'aquell llibre em va deixar molt contrariat. Quina? Aquella que comença a inculcar a la ment dels nens el respecte que s'ha de tenir pels homes que amb la seva activitat honoren el propi país. El metge hi és, l'advocat hi és, l'enginyer hi és, el magistrat hi és, el mestre hi és, després hi ha el sastre, el fuster, el ferrer, fins i tot hi ha l'esmolet, l'actor no hi és. Aquesta fou la constatació que el va contrariar. Ja ho crec, excel·lència. Em vaig començar a preguntar quin era l'ofici o la professió del meu avi, de la meva mare, del meu pare. Un vespre, el meu pare em va preguntar, voldràs ser actor quan siguis gran? Li vaig respondre, no. Per què? Perquè no sortiré el sil·labari. Davant la incertesa d'aquests mesos, teníem la necessitat de buscar respostes que reafirmessin la nostra voluntat de fer teatre. Vam llegir molt. Vam llegir i rellegir llibres que teníem al prestatge, un dels quals, L'espai buit, del Peter Brook, un dels grans creadors del teatre europeu contemporani. Puc prendre qualsevol espai buit i anomenar-lo un escenari nu. Una persona camina per aquest espai mentre una altra l'observa. I això és tot el que es necessita per realitzar un acte teatral. L'únic que tenen en comú totes les formes de teatre és la necessitat d'un públic. Aquesta necessitat és més que un axioma. En el teatre, el públic completa els passos de la creació. En el teatre no és possible contemplar en solitari l'objecte acabat. Fins que el públic no està present, l'objecte no és complet. El teatre consisteix en oferir quelcom que no pot trobar-se al carrer, a casa, al bar amb amics, al sopar del psiquiatre o a l'església o al cinema. Existeix una sola diferència important entre el cinema i el teatre. El cinema projecta sobre la pantalla imatges del passat. Com que això és el que fa la ment durant tota la vida, el cinema sembla íntimament real. Però el teatre, per altra banda, sempre s'afirma en el present. I és això el que pot fer-lo molt més real i inquietant. Un, dos, tres, 4, 5, 6, 7. Sí, 7 passos. Un xic més de 5 metres. Calculem-ne el doble per mesurar la meitat del pati. Val? 10. Un bon pati. Un d'aquells patis d'un antic palau, com sempre, és quadrat, 20 per 20. S'hi podria fer un teatre discret. Entre 400 i 500 localitats. La resta, escenari. Però ni tan sols un escenari de debò, eh? Amb una tarima n'hi hauria prou. Al cap i a la fi, la carpa només tenia 300 cadires. I l'escenari què era? Una boca de 6 metres i ja està. 6 per 4 de fons. I he interpretat tot el que he volgut en aquells pocs metres quadrats. Tot Shakespeare, tot Molière. 2.000 anys de teatre es poden representar en pocs metres quadrats de fusta.
I el taló, una cortina que no s'obria mai bé. S'entortolligaven les cordes, es trabaven les anelles, i el públic no deia mai res. Respectable públic, perdoneu l'incident. I el tancament de la cortina el feia jo, vestit d'Otelo, de criat, de príncep de Dinamarca, tant se val. Una nit va haver de tancar la cortina la meva filla vestida d'Ofèlia. El meu fill Gualtero, que se'n recorden, vestit de Romeu, no va haver de sortir a clavar la brana del balcó de Julieta, que s'havia desclavat. Respectable públic, 2 minuts de paciència, o si no, la pobra Julieta l'haurem de dur a urgències. Uns riures, uns aplaudiments, 4 cops de martell, i l'actor reprèn l'escena on l'havia deixat. Si se'n surt, i aquesta és la seva responsabilitat, restableix entre ell i el públic la màgia del teatre. Els actors de la meva generació els creàvem expressament els problemes a l'escenari per oferir al públic la presència d'allò imprevist. I tanmateix, és allò imprevist que eleva el teatre a la categoria d'art sublim, singular, únic. Qualsevol esforç tècnic o financer que es pugui dur a terme per fer més realista possible una posada en escena podrà encuriosir el públic, sí, però el deixarà sempre insatisfet per a no haver pogut usar la seva imaginació. Els carrers de veritat, les places de veritat, els arbres, els salons autèntics, l'amplitud d'un paisatge de muntanya, de pagès, mariner, tot això l'espectador ja ho demana al cinema. Però el teatre, la fantasia del públic que es desenvolupa i que és convocada per la paraula del poeta, crea tal com vol veure les escenes en què es desenvolupa una determinada acció. Perquè el teatre, la veritat suprema, ha estat i sempre serà la suprema ficció. No és monstruós que aquest actor, només amb el recurs d'uns sentiments fingits, pogués sotmetre l'esperit al pensament fins a tal punt que es quedés pàl·lid. Amb els ulls negats de llàgrimes i un aire trasbalsat, se li trenqués la veu i tots els gestos traduïssin la seva fantasia. I tot per res. Per Hècuba. Qui és Hècuba per ell o ell per Hècuba que hagi plorat per ella? Què faria si tingués una causa tan real de sofriment com jo? Inundaria de llàgrimes l'escena, aixordaria el públic amb el seu parlament esgarrifós, faria que el culpable es tornés boig i l'innocent quedés horroritzat, aturdiria l'ignorant i l'estupor s'empararia de la vista i de l'oïda. En canvi, jo, un indolent i obtús ninot de fang, camino d'esma negligint la meva causa i no dic res. Ni per un rei desposseït vilment d'allò que és més preuat, la pròpia vida. Mou-te, cervell. Sovint he sentit dir que algun espectador culpable en el teatre, l'enginy i el realisme d'una escena li ha arribat tant al cor que allà mateix ha confessat les seves culpes, perquè el crim, encara que no tingui llengua, pot servir de mitjans miraculosos. Senyor Vittorio Gassman, actor i director, és un plaer tenir-lo aquesta nit entre nosaltres. Gràcies per ser aquí. Gràcies. Després d'haver escoltat aquest fragment de Hamlet, que per cert l'ha interpretat molt bé, m'agradaria fer-li una senzilla pregunta. Què és per vostè el teatre? D'entrada et diré que crec, com ja s'ha afirmat en nombroses ocasions, que el teatre és un mirall de la societat i de moltes més coses, m'atreviria a dir, de la història, de l'ànima, de les accions humanes. El plaer que ens proporciona el teatre consisteix en veure com es descarrega en una espècie de transferència col·lectiva les pròpies emocions, les pròpies ires, les pròpies manies, les pròpies rendicions, en una mena de zona franca en què tot s'exhibeix de manera indolora, és a dir, sense perill. El teatre ofereix a l'espectador, al públic, una mena de garantia
Mentre duri l'espectacle no pot passar res, com si estiguéssim en un parèntesi de la vida. En aquestes 3 o 4 hores l'actor pot morir, però l'espectador no. L'espectador és immortal. És un tribunal. Es troba en un lloc on es manifesta un judici moral. I precisament per aquesta raó és també una escola de la vida. Durant el confinament vam llegir la notícia que diferents governs conservadors del món havien aprofitat aquest moment d'especial sensibilitat per censurar alguns continguts audiovisuals. Van decidir eliminar fragments, capítols o fins i tot sèries senceres de, com Little Britain o algunes pel·lícules de Monty Python per contingut sensible. Sí, es tractava de sèries o pel·lícules de caire satíric. En Marc forma part de la companyia La Calòrica i ells van tractar aquest tema en una de les seves primeres obres que es deia L'Edito Búlgaro. El paper de la merda en la història de la sàtira, ja sigui com alegoria de la misèria o com un simple element de provocació, és absolutament crucial. La trobem com una constant en totes les èpoques. El mateix Sant Francesc d'Assís, un dels primers pallassos, un home que s'anomenava a si mateix el joglar de Déu, va fer servir molts cops la merda amb una evident finalitat religiosa. Per exemple, quan el papa Innocenci III va rebre'l per primer cop a Roma, Sant Francesc, que no sabia estar-se callat, va aprofitar per explicar-li coses que el pertorbaven. Santedat, diu. Santedat, hi he estat pensant i em sembla que no ho estem fent bé. L'Església hauria de ser pobra. No hauria d'acceptar els diners. No hauria de negociar amb la paraula de Déu. No hauria, diu, d'acceptar caritat. El papa, naturalment, es va enfadar, no? I li va dir: Sant Francesc, les teves idees són meravelloses, però accepta un consell. No malbaratis les teves paraules davant una audiència tan poc cultivada. No estem al teu nivell, li diu. Per què no te'n vas a parlar amb els porcs? Ves entre els porcs i abraça'ls, diu, abraça'ls, ajunta't amb ells i predica amb ells les teves idees meravelloses. Ja veuràs com t'entenen. Els porcs són els únics que et poden entendre. I què va fer Sant Francesc? Se'n va anar a parlar amb els porcs. Va cercar la porquera més pudent que va trobar i va ficar-s'hi. A dintre va trobar-s'hi uns porcs grossos, unes bèsties brutes, meravelloses, que estaven menjant, no? Sant Francesc va caminar entre ells i els va dir: porcs, escolteu-me. El papa m'ha dit que si venia aquí i us abraçava, vosaltres m'escoltaríeu. Aleshores, va agenollar-se, va tocar el terra amb les mans i, tal i com diu el text original, va omplir-se de merda fins les orelles. Va agafar la merda dels porcs encara calenta i mentre se l'escampava per tot el cos va expressar vigorosament les seves idees. L'Església hauria de ser pobra, xof! No haurien d'acceptar caritat, xof! No haurien de negociar amb la paraula del Senyor, xof! Després va córrer tant com va poder de tornar a Roma i aprofitant que era l'hora de missa i que tot el poble estava reunit a la Basílica de Sant Marc, va ficar-s'hi. El papa estava oficiant una cerimònia preciosa. Parlava sobre la resurrecció de la carn i el sacrifici a la creu de Nostre Senyor, quan de cop tothom va sentir una olor molt estranya, no? I va començar a mirar-se. El papa va aixecar el cap i va dir: per l'amor de Déu, però què significa aquesta pudor? Aleshores, Sant Francesc va travessar la nau central amb els braços oberts, absolutament emmerdat i cridant: papa! Tenia tanta merda a les sandàlies que va relliscar amb el terra de marbre fent una tombarella que va projectar trossos de merda per tots els racons del temple, els vitralls, els tapissos, les columnes daurades, les cares dels feligresos, els vestits, les calbes... I de cop es va fer el silenci. Sant Francesc, trist de terra, va fer una reverència i va dir: estimat pontífex, lamento molt haver dubtat el vostre consell diví. Teníeu raó, he parlat entre els porcs i els porcs m'han entès molt millor que vos. Senyores i senyors, a tots vostès, Darío Fo, un fort aplaudiment, sisplau. Gràcies.
Gràcies. Hola, Darío. Què tal? Moltes gràcies. Benvingut. Acabo d'entendre que cal tenir un Premi Nobel per expressar de manera tan clarivident la dimensió moral de la merda humana. Sí, bueno. Darío, t'agraeixo molt que hagis vingut. Bona nit, bona nit. T'hem avisat en poc temps i sabem que ets una persona ocupada. Suposo que saps de què et vull fer parlar. Sí, bueno, alguna cosa he llegit, sí. Al llarg d'aquesta setmana, un munt de polítics, periodistes, etc., han volgut explicar als italians el significat exacte de la paraula sàtira. La sàtira riu però no diu, la sàtira deforma però no informa, coses d'aquesta mena. Jo, com que saps que sóc una persona molt seriosa, he decidit fer servir el clàssic argument d'autoritat. Així doncs, si em permets la pregunta, Darío Fo, què és la sàtira? La sàtira és un element lliure, absolutament lliure del teatre. No, de vegades sentim a dir allò que el teatre és millor cenyir-se a la norma, no? A una forma concreta, limitar-se a l'ús de determinats personatges, no? Determinades situacions. I de vegades és cert, però no en el cas de la sàtira. La primera norma de la sàtira és que no hi ha normes. No hi ha normes. No, i encara diré més. La sàtira és, per definició, la negació d'una norma opressiva, d'un abús, una imposició. És en si mateixa, és una acció de rebuig. Vols dir que aquest és, en certa manera, el seu objectiu. Per tant, és absurd parlar dels límits de la sàtira. No, a veure, la sàtira té els límits que s'imposi el còmic. Però no mogut pel pudor, o pel bon gust, o per la por, sinó més aviat per la seva intel·ligència, no? Pel seu criteri. Què és això del bon gust? Uf! Què és això del bon gust? Ah, no ho sé, ho has dit tu. A veure, el bon gust... No existeix. No, sí. Vull dir que havia existit, saps? Vull dir que abans existia. A veure, el bon gust era un mecanisme de control il·lustrat, no? Un codi de conducta amb alguna minoria dominant culta pretenia distanciar-se d'una majoria inculta. Però, esclar, avui, amb una classe dominant que es pot... Sí, avui intentarem no parlar de la classe dominant perquè, en fi... Una altra pregunta. Els diaris d'esquerres, que darrerament també parlen de mi, han dit que la sàtira banalitza l'estatus quo i que, per tant, pot esdevenir reaccionària. És així? No, mira, la part reaccionària del discurs del còmic està en la paròdia. Val? Hi ha una gran diferència entre el teatre satíric i el teatre paròdic. Existeix un humor reaccionari, aquest és aquest humor blanc, no? Que fa broma sobre els poderosos, no? I els humanitza, en certa manera. Se'n riu dels baixets, dels grassos, dels tartamuts, dels que tenen gepa, no? I sí que de tant en tant t'arrenca una fina rialla. Però això no té res a veure amb la sàtira, perquè la sàtira té, com tu has dit, una dimensió moral. Sempre ataca contra una cosa. La cosa que sigui, però sempre... Darío, el molt honorable president del Consell de Ministres, Silvio Berlusconi, a Bulgària, va donar tres noms. Biagi i Santoro, dues llegendes vives del periodisme crític, i el meu. A què d'aquest honor? Per què m'has escollit a mi? Home, perquè que tu facis perillós. No. Vols dir? Sí, home, sempre ho ha estat. Mira, n'hi ha prou amb estudiar el pànic amb el que els poderosos s'han enfrontat històricament al problema de la sàtira. La història és plena de reis que han caigut per culpa d'un acudit, d'una cançoneta... Les paraules d'un joglar poden determinar la presa de consciència d'un poble. Perquè quan tu ridiculitzes l'abusador, infons valor a l'abusat. Clar, i en el cas d'Itàlia estem parlant de 60 milions d'abusats. I què ha de passar perquè tot això passi? No, ja està passant. Ara només cal que ens ho creguem, que demostrem que no tenim por. Darío, com sempre, moltes gràcies. Durant aquests mesos tancats, vaig fer una llista de coses que trobava a faltar. La família, les amigues, la llibertat, encara que sigui una il·lusió, les abraçades, improvisar plans, venir a Mataró, fer una birra en una terrassa, marxar de viatge, dinar a casa la iaia, comprar llibres, anar al cinema, sortir de festa, cobrar un sou digne, si pot ser, córrer al mar, la muntanya, sortir a sopar, ballar, la música en directe, els festivals, la vida en directe, assajar, fer teatre. Un teatre
ple. Com deia Carnevali al principi, el teatre és presència física de diversos cossos en un mateix espai. El cos de l'actor i els del públic. És per això que hem de superar la idea del teatre com a visió i escolta i abandonar-nos a l'experiència, que és l'experiència de la vida. I a la vida no hi ha res més humà que aquesta proximitat. No deixem que ens l'aprenguin quan tot això s'hagi acabat. Ens estem acostumant a pensar que es pot fer el bé a distància, cadascú a casa seva. És cert, però és una idea de fer el bé molt limitada i limitadora. Ens estem acostumant a pensar que podem parlar i discutir sense reunir-nos en grup i que compartir la vida físicament és prescindible. Resistim-nos a pensar que la societat pugui funcionar a distància, en línia, a través d'imatges i sons sense compartir la vida físicament. Perquè, com diu el dramaturg libanès Waji Muabat, ara que estem junts, tot va millor. Bona nit.
Abrir los pétalos. Perseguir cada rayo de sol que entra por las ventanas de este espacio. Que tampoco son tantos, no te creas, ¿eh? Estos momentos de estar arreglados en un mismo lugar han sido buenos para pensar, crear, experimentar, soñar, Irme a la montaña, el bosque, el río y el mar. Ser y sentir todo lo que está ocurriendo. Y darme cuenta que tengo cosas como llanto, pena, desilusión. Thank you.
muchas y los morella, canto libre para el que ama la tierra y su sangre que late por mis venas, tierra para el que la cuida y la venera, chaltuma y mapuche, muchas y los morella.